Aquest espai funcionava fins al 21 d'octubre passat com a terrassa i era la cara visible del projecte Mascladís, que insereix laboralment immigrants sense papers o persones en exclusió a través de la formació en hostaleria. Mascladís va haver de deixar l'espai perquè no va obtenir la millor puntuació en el concurs públic que es va convocar el 2017 per gestionar la terrassa. Ara el districte ha anunciat que l'espai reobrirà com un servei obert al barri tal i com era. Malauradament, doncs, hi ha hagut uns impediments administratius que han fet, doncs, que la guingueta del carrer Cardés està tancada, però la guingueta reobrirà i reobrirà, esperem que en breu. Esperem que en breu vull dir a principis de l'any que ve. Per tant, estem treballant, és una de les coses que no s'ha aturat i la guingueta reobrirà. El que no se sap encara és qui gestionarà la terrassa. El districte de Ciutat Vella no ha volgut precisar-ho de moment, argumentant que el procés d'adjudicació encara no està enllestit.